Concha Alonso, por favor. También de Vicky Martínez. María Teresa Rafa, por favor. Maite Panadero, que también fue expresidente de APA. Y Celia Boquete como actual representación de la presidencia de la APA, y Francisco Santamaría, por favor. Pues también queríamos hacer entrega de un libro a la presidenta de la Asociación de APAs de Benidorm, por favor. Vicepresidenta. Com no, agrair a les persones que han col·laborat amb els actes del 25 aniversari. Faran entrega dels llibres Maria José Pont, Rosa Ors i Loli Lapau. Demanem la presència de José Albero, Ramon Anton, i Bernabé Francisco. Como comentábamos anteriormente, como comentaba Encarna, todos estos actos han sido posibles gracias a la comisión del 25 aniversario. También queríamos tener un detalle con ellos y, lógicamente, regalarles también el libro del 25 aniversario. Para ello queremos que, bueno, la entrega la realice la mesa, ¿no? Tanto la regidora de Educación en Ebajo como la subdelegada del Gobierno, Encarna Linares, y el excelentísimo señor alcalde del Ayuntamiento, Agustín Navarro. Queremos la presencia de Antonio Mejía, por favor. Inmaculada Benito. Y de Ángela Rebori. No podíem oblidar-nos dels exmestres del centre. Ells també formen part dels 25 anys del centre. Fan entrega Joan Miquel Gas Salvado, Rosa Bataller Reos i José Vicente Payá Sanchís. Demanem la presència d'Àngela Baldó, Rafaela Vinaches, Carlos Tapia, Manuel Sánchez, y Francisco Picazo.
También queríamos que todos aquellos regidores que se encuentran con nosotros pues tuvieran también este libro, ¿no? Como recordatorio. Para ello, bueno, que digamos la Junta Directiva, la entrega de los mismos, solicitamos la presencia de María Isabel Martínez, por favor. Antonio Pérez, por favor. Don Manuel Pérez, por favor. Y Mariela Fluvia, por favor, también. Vamos a obsequiar de contacto. I com no, els nostres membres de la taula faran entrega dels obsequis Santiago Algado, Manolo Coto i Rosana González. Encarna Linares Cuesta. Agustín Navarro Albado. Irene Bajo García. Per a finalitzar l'acte, reclamem la presència de l'alcalde de l'excel·lentíssim Ajuntament de Benidorm, Agustín Navarro Albado. Buenas tardes, Román Esprada. Permitidme que me salte el protocolo para saludar a Joan Mingot. És un plaer, després de tants anys, tornar-te a veure així, benvolgut amic. Y felicitar a la Escuela de Música y Danza de Benidorm de Danza, que nos ha deleitado con esos bailes que nos han amenizado mucho. Muchas felicidades y enhorabuena. Su delegada Govern, company Antoni Linares, director del centre, amic Santiago Algado, equip directiu i equip docent, personal no docent, mares i pares, companys de preparació i, com no, benvolguts alumnes. Amics i amigues, bona vesprada a tothom. Un verdader plaer és per a mi compartir este acte amb tots vosaltres, en un dia i en un any tan important per al centre. Heu complit 25 anys dedicats a la docència, una docència pública de qualitat i amb un clar compromís, el suport de la nostra llengua i les tradicions de Benidorm. Per tot això, em permet donar-vos les gràcies en nom de tot el poble de Benidorm. L'edició del llibre 25 anys d'educació valencià a Benidorm reflecteix tot aquest esforç, dedicació i compromís d'ensenyança pública en valencià. Els xiquets i xiquetes que començaran així la seva etapa educativa, els pares i mares de tots ells i el gran col·lectiu del professorat que està dedicat a transmetre coneixements, tots ells compten des d'avui amb un document en el que es barreja l'enyorança d'aquests primers anys d'educació en una recent democràcia i els reptes educatius que es presenten al segle XXI.
El Col·legi Públic Ausiàs Mar és un centre pioner en l'ensenyança del valencià, a la implantació de la primera línia educativa en valencià Benidorm i amb el repte de ser, així mateix, el primer centre de la ciutat que en breu comptarà amb 2 línies en la nostra llengua. Tot un esforç portat a terme per l'equip docent de l'Ausiàs Mar, que ha marcat la pauta educativa de 25 anys de treball per la normalització de la nostra llengua. L'any 1983, després de molts anys sense poder aprendre, ho ha dit en Carme, i ensenyar en valencià, assolieu el repte d'impartir la nostra llengua. I 25 anys després, podem afirmar que heu aconseguit el repte. Milers d'alumnes han après a comunicar-se, escriure i llegir en valencià. Han conegut la llengua que parlaven els seus iaios i els iaios dels seus iaios i que avui dia hem de seguir defensant com l'expressió més clara i viva de la cultura i costums del nostre poble. Compartim una llengua que es parla a un territori de quasi 70.000 quilòmetres quadrats, repartit entre 4 estats europeus, Espanya, França, Andorra i Itàlia, i en el qual viuen més de 13 milions i mig de persones. Tota una referència geogràfica de la necessitat de seguir fent esforços per mantenir la qualitat educativa i cultural de la llengua que parlen milions de ciutadans d'altres comunitats autònomes i fins i tot d'altres països d'Europa. No podia acabar sense esmentar el gran mestre de la llengua valenciana, Ausiàs Mar, el poeta valencià que dona nom al centre i que fou un dels més importants escriptors del segle d'or valencià i de la literatura valenciana en general. I com deia el mestre Mar al seu poema Veles e vents. Veles e vents a nos decis complir, faent camí d'udobsos per la mar. Mestre i ponent contra d'ells veig armat. Xaló, davant les deuen subvenir a l'urs amics lo grec e lo mitjor. Fent humils plegues al vent tramuntanal, que son bufar l'ocia parcial, i que tots cinc complesquen molt retorn. Amics i amigues, Santiago, per 25 anys més d'ensenyança pública, força, força, de qualitat i en valencià. Moltes gràcies i bona nit. El acto no acaba aquí, el acto continúa. El centro nos invita a un vino de honor, así que me gustaría que todos nos viéramos aquí a la vuelta, ¿de acuerdo? Efectivamente, no termina aquí. Queda un detalle per als presentadors. Així que, per favor, secretària, anem a fer-li el que s'han guanyat aquesta vesprada. Manolo, regalo que tienes del bolsillo. Muchas gracias. Ahora tenemos un vino de honor. Gracias por venir.